Anem al 3.3, anem a resoldre equacions de segon grau de les completes. Recordeu que les completes tenen aquest aspecte d'aquí, ax al quadrat més bx més c igual a 0. En aquest cas partirem d'aquesta equació d'aquí, que encara no té aquest aspecte, per tant, anem a treballar primer de tot en desenvolupar la nostra equació, en desenvolupar els parèntesis utilitzant la propietat distributiva. 3 per 2x al quadrat ens donaria 6x al quadrat, 3 per menys x donaria menys 3x, 4 per x al quadrat, 4x al quadrat, 4 per menys 1 donaria menys 4. Passem tot a l'esquerra per comprovar quin tipus d'equació de segon grau tenim. Aquest 4x al quadrat passaria a negatiu, aquest 2x passaria a negatiu i aquest menys 4 passaria a l'altre cantó positiu. Reduïm termes semblants, 6x al quadrat menys 4x al quadrat donaria 2x al quadrat, menys 3x menys 2x donaria menys 5x i menys 1 més 4 donaria més 3. Per tant, ja tenim una equació que té aquest aspecte d'aquí, ax al quadrat més bx més c, tenim terme per la x al quadrat, tenim terme per la x i tenim terme independent, i aquestes equacions d'aquí es resolen utilitzant una fórmula. Una fórmula on necessitem conèixer quan val a, quan val b i quan val c. Recordeu que a serà el coeficient de la x al quadrat, en aquest cas valdria 2, b serà el coeficient de la x, que en aquest cas val menys 5, i c seria el terme independent, que en aquest cas val 3. Tirarem de fórmula. Aquí teniu la fórmula que us heu d'aprendre de memòria i a una velocitat ràpida, x igual a menys b més menys l'arrel quadrada de b al quadrat menys 4ac partit per 2a. A aquesta velocitat us heu d'aprendre la fórmula. I ara el que farem serà substituir la nostra fórmula, les nostres lletres, pels seus valors per l'equació que tenim en aquest cas. Fixeu-vos, ens diu menys b, aquest menys és aquest menys d'aquí, i on poso una b hem posat menys 5. Més menys l'arrel quadrada de b al quadrat, que en aquest cas seria menys 5 al quadrat, menys 4, aquí ho teniu, per a, que val 2, per c, que val 3, i dividit entre dues vegades a, és a dir, dues vegades 2. Aquí teniu les fletxes que us indiquen les substitucions. Molt bé. I ara el que farem serà desenvolupar la nostra expressió. Menys i menys ens quedaria més 5. Menys 5 al quadrat ens donaria 25. 4 per 2, 8 per 3, que serien 24. Per tant, menys 24. I dividit entre 2a, que seria 2 per 2, 4. 25 menys 24 ens donaria 1. I l'arrel quadrada de 1 pot tenir dues solucions, la positiva i la negativa, més 1 i menys 1. Tenim present les dues possibilitats. Possibilitat positiva, 5 més 1 dividit entre 4, és a dir, 6 quarts, que donarien 3 mitjos si simplifiquem, i la solució negativa de l'arrel, 5 menys 1 donaria 4, i 4 dividit entre 4 donaria 1. Amb la qual cosa les solucions de la nostra equació de segon grau serien x sub 1 igual a 3 mitjos i x sub 2 igual a 1. És a dir, aquestes dues serien les nostres solucions, els valors de la x que fan certa aquesta igualtat aquí. Molt bé, una aplicació d'aquest tipus d'equacions, ax al quadrat més bx més c, a la física en aquest cas seria l'equació del moviment de la posició d'un mòbil en funció del temps per un moviment rectilini uniformement accelerat. La fórmula en qüestió, no sé si la recordeu de segon d'ESO, de física, és aquesta fórmula d'aquí. La posició és la posició inicial més la velocitat inicial pel temps més un mig de l'acceleració pel temps al quadrat. Per tant, si ens donen dades de tot això, podríem arribar a establir una equació de segon grau que ens permetrà calcular el temps. Diu, calcula el temps que triga un mòbil que circula a 10 metres segon en recórrer 500 metres i augmenta la seva velocitat amb una acceleració de 2 metres segon al quadrat. Comencem amb les nostres dades per trobar què és cada cosa. La posició final considerarem que són 500 metres, perquè diu que recorrem 500 metres, i considerarem que la posició inicial sigui 0, que passi de 0 fins a 500 metres, que la velocitat inicial a la que està circulant el nostre vehicle són 10 metres segon, que l'acceleració són 2 metres segon al quadrat i ens demana calcular el temps, per tant, en aquest cas el temps és la incògnita. Si agafem la nostra fórmula i substituïm els valors que tenim pel nostre problema, fixeu-vos que la posició final seran 500, la inicial hem dit que val 0, la velocitat inicial val 10, l'acceleració en aquest cas valdria 2 i ens queda una equació de segon grau.
Això seria, entre cometes, la nostra x al quadrat i això seria la nostra x. En aquest cas, x al quadrat és el temps al quadrat i x seria el temps. Anem a donar-li l'aspecte d'equació de segon grau complet del que nosaltres coneixem, és a dir, aquest aspecte d'aquí. Fixeu-vos que la meitat de 2 donaria 1, per tant ens quedaria 1t al quadrat, més 10t, i aquest 500 que està positiu passaria a l'altre cantó negatiu, igualant l'expressió a 0. Aquí ho teniu. T al quadrat més 10t menys 500 igual a 0. Per tant, resolem utilitzant la fórmula. Aquí teniu la resolució. La fórmula recordeu que és menys b, per tant aquí b valdria 10, posaríem menys 10, més l'arrel quadrada de b al quadrat, b val 10, per tant ens quedaria 10 al quadrat, menys 4 per a, que en aquest cas val 1, per c, que val menys 500, aquí ho teniu, i dividit entre 2 vegades a, que val 1, i per tant aquí ho teniu 2 per 1. Anem a calcular, 10 al quadrat valdria 100, menys per menys donaria més, 4 per 500 valdria 2.000 i 2 per 1 donarien 2. 2.000 més 100 donarien 2.100. L'arrel quadrada de 2.100 té dues solucions, positiva i negativa, que són 45,8, i plantegem les dues possibles solucions. Menys 10 més 45,8 i dividit entre 2, aquí ho teniu, i menys 10 menys 45,8 i dividit entre 2, aquí ho teniu. De la primera expressió tenim que això donaria 35,8 dividit entre 2, que són 17,9 segons, i de la segona expressió ens dona un valor negatiu que no hem de tenir present perquè els temps negatius, retrocedint el temps, no és possible. Per tant, en aquest cas, la nostra resposta seria que trigaríem 17,9 segons en recórrer 500 metres. D'acord? Aquí ho teniu. Molt bé, doncs fins aquí la resolució de les equacions a x al quadrat més bx més c i d'una petita aplicació a la física, i en propers vídeos parlarem sobre el nombre de solucions que poden tenir les equacions, els diferents tipus d'equacions de segon grau.